Hola a tots i a totes. En la classe d'avui anem a parlar de les màquines simples. Doncs el primer que farem serà donar una definició d'allò que considerem com a màquina simple. Doncs bàsicament es tracta d'un aparell mecànic que té la utilitat o que ens permet fer una transformació de forces, d'acord? Aleshores, dient el concepte d'aparell mecànic, el que estem referint-nos és a una màquina que al cap i a la fi no té cap motor, d'acord? És a dir, és un aparell que no té motor. Doncs són màquines simples, la palanca, el pla inclinat i la politja, d'acord? Aleshores, podem, per una banda, combinar diverses màquines simples diferents o del mateix tipus en un mateix aparell, doncs aleshores el que obtenim és una màquina composta. A hores d'ara, el que anem a fer en el vídeo d'avui és analitzar amb una mica de deteniment allò que diem màquines simples, és a dir, en parlarem de la palanca, del pla inclinat i de la politja, dels tipus que pot haver-hi de cadascuna, dels avantatges que té la utilització de cadascuna d'aquestes màquines simples. Doncs comencem parlant-ne de la palanca. Una palanca, en certa mida, la podríem definir com un aparell mecànic que consta o que té per una banda, per un extrem, un mànec, d'acord, i que es fa servir o possibilita que puguem dur a terme una transformació de forces, d'acord? I aleshores hi ha diversos tipus de palanques, i és el que anem a comentar. Diem palanques de primer gènere, de segon i de tercer, d'acord? En totes elles, l'esquema general és la força que hi apliquem, li anem a dir potència, d'acord? La representarem en la lletra F. La força que volem vèncer és el que diem resistència i la representarem en la lletra R, i en totes aquestes palanques n'hi ha un punt de suport, d'acord, que és el que diem fulcre. I a continuació el que anem a fer és analitzar amb certa cura els diferents tipus de palanques, els tres tipus de palanques que anem a comentar, primer, segon i tercer gènere. Començarem parlant-ne de la palanca de primer gènere, que és el cas, diguem-ne, més senzill possible que anem a trobar. D'acord? Aleshores, l'exemple que podem veure amb una palanca de primer gènere és com la que veiem en la imatge. D'acord? Si us fixeu, del mànec s'està aplicant una força, que és la potència, i la resistència està en l'altre extrem, que es vol alçar és la placa que n'hi ha a baix. D'acord? Aleshores, l'esquema general d'una palanca de primer gènere el tenim així, és a dir, en un extrem estem aplicant la força potència, és la força que apliquem, la col·loquem en un extrem, concretament aquí, d'acord? En l'altre extrem, que és a la part de baix, és on es troba la resistència, que és la força que volem vèncer, d'acord? I entre potència i resistència hi ha un punt de suport, que és el que anomenàvem fulcre. I en aquest cas, en una palanca de primer gènere, la característica fonamental és que el fulcre està col·locat entre la resistència i la potència. En aquesta situació. I això és l'esquema típic d'una palanca de primer gènere. Doncs, molt semblant seran les palanques de segon gènere. I anem a fer una comparativa. D'acord? Dèiem que la de primer gènere teníem potència i resistència en els extrems i fulcre al mig. En una palanca de segon gènere, si ens fixem, tenim que la posició de la resistència i la posició del fulcre estan invertides. Bàsicament hem agafat la resistència respecte a una palanca de primer gènere i l'hem desplaçada cap a l'esquerra. D'acord? Aleshores, bàsicament, en una palanca de segon gènere, l'únic que hem fet és intercanviar posició de resistència i fulcre. Diguem-ne que hem mogut la resistència a la posició del fulcre. D'acord? Aleshores, queda la potència en un extrem, el fulcre en l'altre i la resistència enmig. En una palanca de segon gènere, l'exemple típic, tenim aquesta imatge. D'acord? És a dir, bàsicament, tenim
el fulcre en un extrem, d'acord, com dèiem, nosaltres hi apliquem la potència en un extrem, és a dir, nosaltres fem força aquí, en aquest punt, d'acord, la resistència, que és la càrrega, la col·loquem al mig, en aquesta posició d'ací, d'acord, i a l'altre extrem queda el fulcre. I aquest és un esquema típic d'una palanca de segon gènere, amb exemple. Les palanques de tercer gènere, igual que hem fet abans comparant la de primer i la de segon, anem a fer una comparativa general. Ja dèiem que era per a passar d'una palanca de primer gènere a segon, l'únic que fèiem era moure la resistència cap a l'esquerra. Aleshores, partint de la palanca de segon gènere, el que anem a fer és exactament el mateix. És a dir, anem a moure la resistència cap a l'esquerra, com podem veure ací. És a dir, si comparem la palanca de tercer gènere amb la de segon, podem veure com tenim la resistència en un extrem i en la de segon estava en el mig. Aleshores, en moure la resistència cap a l'esquerra, el que hem fet és desplaçar la potència al mig. Bàsicament hem intercanviat la posició entre resistència i potència en una palanca de segon gènere per a generar una palanca de tercer gènere. I aquest és l'esquema comparatiu general dels tres tipus de palanques que coneixem. Les palanques de tercer gènere, un exemple són, com teniu a la imatge, si ens fixem, tenim el fulcre en un extrem, evidentment, i la potència, que és la força que hi apliquem, l'apliquem al mig de les pinces aquestes. I la resistència la tenim en l'altre extrem, és a dir, justament en aquest punt. D'acord? I el fulcre queda en l'altre extrem. I és una aplicació, un exemple d'una palanca de tercer gènere. La distància, i això és important el que anem a comentar ara, la distància sobre la barra que separa el fulcre del punt on s'hi aplica cada força s'anomena braç. És a dir, en una palanca de primer gènere, per exemple, deien que el braç de la força potència és la distància del punt en el que apliquem la força fins al fulcre o punt de suport. D'acord? Allò és el braç de la potència, de la força potència. De la mateixa manera, el braç de la força resistència, que el representarem com a D sub R, serà la distància des del fulcre fins al punt on hi apliquem la força resistència. Així podem veure una característica que serà important, d'acord? És a dir, insistir i repassar. La distància entre el punt on s'aplica la força al fulcre constitueix el braç. Aleshores diferenciem el braç de la força potència i el braç de la força resistència. Doncs, la característica fonamental que fa que una palanca siga de certa utilitat és el fet de que es complís que el producte de cadascuna de les forces aplicades pel seu braç és constant. És a dir, la força potència per el braç de la força potència és igual a la força resistència pel braç de la resistència. D'acord? Aleshores és un avantatge poder fer servir aquest tipus d'aparells. Per què? Perquè imaginem que tenim una resistència molt gran, d'acord? És a dir, que aquesta força que hem de vèncer és molt gran. Si col·loquem molt a prop del fulcre, podrem vèncer aquesta resistència posant un braç llarg per aplicar la força potència. És a dir, el producte de F per la distància o per el braç de la força potència serà, si la distància és molt gran, no fa falta que F siga molt gran, que apliquem molta força per a vèncer la resistència. La següent màquina que anem a comentar és un pla inclinat i podríem definir-lo com una superfície plana que forma en certa mida un cert angle en la Terra. D'acord? És a dir, la idea fonamental és que ens servís per a pujar objectes fent una aplicació d'una força menor que el seu pes. I aquí tenim una representació.
És a dir, les característiques del plànol inclinat que anem a veure són: hem de pujar una certa altura que representem en la lletra H, d'acord? I ho pujarem a través d'una superfície del plànol inclinat, d'acord? Que representem en la lletra D. I com ho farem? Doncs aplicant una força potència, d'acord? És a dir, espentant un objecte per un plànol inclinat. Doncs la força que hem de vèncer serà el seu pes, d'acord? Aleshores, l'objectiu fonamental és que podem relacionar la força que estem aplicant, és a dir, la força potència, i el desplaçament amb la força resistència i l'altura que hem de pujar. Aleshores, si analitzem una miqueta aquesta fórmula, podem vèncer una resistència molt gran, d'acord, aplicant una força no tan gran, si la distància del plànol és molt elevada. És a dir, si la força és xicoteta i la distància, la força que apliquem, la força potència és xicoteta, i la distància que té el pla inclinat és molt gran, podem vèncer una resistència molt gran. D'acord? Aleshores, i diguem-ne que invertim força per a aconseguir vèncer la potència que hem de sacrificar una superfície gran del pla per a que siga d'utilitat. La politja és una altra màquina simple que al cap i a la fi no és més que una roda on hi ha al mig un canal per on col·loquem una corda, d'acord? És a dir, la imatge que podem veure en la figura aquí, la força que hi apliquem, com sempre fins ara, és la força potència, i la força que volem vèncer és la resistència. És a dir, nosaltres tirem de la corda en un extrem per a vèncer la resistència, que és un objecte que volem pujar, que està col·locat en un altre extrem de la corda que passa pel canal de la politja. Aleshores, avantatges de les màquines simples. Doncs la idea fonamental de les de primer gènere és que aplicant una força no massa gran, si la distància o el braç de la potència és gran, podem vèncer una resistència molt gran que està col·locada molt a prop del fulcre perquè la distància o el braç de la distància és xicotet. I aquest és el primer avantatge. El segon avantatge, l'avantatge de les palanques de segon gènere, és a dir, és que podem aplicar una força no massa gran o menor que la força resistència, sempre i quan la distància del pla inclinat siga gran. I aquesta és la característica fonamental. Per aconseguir pujar un objecte, és a dir, hem de vèncer una resistència, una certa altura. D'acord? Com més llarga siga la longitud del pla, menys força haurem d'aplicar. I aquesta és la característica fonamental, l'avantatge fonamental. Respecte a les politges, aquí no n'hi ha, diguem-ne, no guanyem força, el que guanyem és la direcció d'aplicació de la força, és a dir, perquè és més còmode aplicar una força cap a baix, una força potència, com veiem aquí, aplicar-la cap a baix per a fer pujar un objecte. El que canviem és la direcció d'aplicació de la força. D'acord? És a dir, la força potència l'apliques cap a baix i aconsegueixes pujar un objecte que està anuat en l'altre extrem de la politja. Però la força que hi apliques és igual a la força resistència que has de vèncer. D'acord? Aquí no guanyes en aquest sentit. El que guanyes és la direcció d'aplicació de la força. I amb això donem per finalitzada la classe d'avui. Espero que us hagi sigut d'utilitat la informació del vídeo i ja sabeu, podeu consultar qualsevol dubte que en tingueu.